És la història d'uns dragolins que agafen uns carmels del senyor Tornem i Pastisser i a partir d'aquí es munta una gincama, una mena de joc per recuperar els carmels. L'any passat ens vam arriscar, la Georgina i jo, a publicar un llibre sobre la cremada del dimoni i va començar sent un projecte molt petit perquè la idea era tenir un llibre per explicar als nens de la meva classe, però quan el vam veure tan maco vam dir, home, això s'ha de publicar, s'ha de fer obert a la ciutat i que tots els nens i nenes en puguin gaudir. L'èxit va ser tal que en 3 dies es van esgotar els llibres que ens vam animar a seguir treballant. I ara aquell projecte tan petit és una col·lecció que anem pel 3è llibre. El primer, com deia, és el del dimoni, que vam fer la Georgina i jo. El segon vam convidar la Dolors Sabater i l'Anna Riera, que ja tenien unes il·lustracions fetes de la història que explica per què anem a rebre els Reis amb un fanalet. I aquest tercer és amb la col·laboració de Bèsties de Foc. Ells ja fa anys que estan traient les bèsties al carrer i fa anys també que fan un teatre de carrer els dies de la Festa de Maig i nosaltres d'aquest teatre, d'aquesta història que ells ja tenien, n'hem fet un conte. Home, per nosaltres és molt emocionant perquè realment és una cosa que ajudarà a que perduri la nostra activitat amb el temps, no? Queda plasmat sobre paper, és una cosa emocionant. El conte dels dragolins i el Tornem i Pastisser, al ser la continuació, al formar part de la col·lecció de rondalles de Badalona, jo vaig intentar seguir el mateix estil que és justament el que estic treballant bastant ara, és el que estic publicant en un diari de Lleida i tal, i és tot fet amb iPad i treballat amb l'ordinador, una mica les noves tecnologies aplicades a la cultura popular, que això m'agrada molt, el contrast aquest de fer una cosa tan digital i tan moderna, però alhora portar-ho cap a la tradició. Jo? I com es diu la història? Els pescadors del Diguat, Això ja s'ha convertit en una col·lecció, hem volgut seguir una mica els mateixos criteris perquè ens van funcionar molt bé, perquè creiem que per les escoles funciona molt bé. Hi ha la part del conte i després hi ha una guia didàctica al darrere que està basada en uns projectes que du a terme actualment la Generalitat, que es diu ILEC, que és l'impulsar la lectura. A més, s'expliquen una mica les tradicions, es parla de per què els diem en els xutxos tornemis, i es parla una mica de Badalona. La veritat és que jo vaig estudiar al Pau Gargallo, vaig treballar molt la tècnica clàssica i treballar ara i publicar ara amb coses tan modernes, la veritat és que és un repte i m'agrada molt. Escolti, estan aquí el públic, nosaltres al conte ja estan aquí, què li sembla? Quina gentada, una altra vegada.